Mira, l'any passat l'Eduard, que està aquí al costat, l'Eduard Luján, el mòbil? És que tinc la xuleta en el mòbil. Mira, un paper, doncs. L'Eduard ens va parlar l'any passat doncs del funcionament de la Catalunya que entenem com unitats de gestió penitenciària amb un PowerPoint excel·lent que molts dels que esteu aquí l'any passat no hi éreu i si voleu podeu demanar aquest PowerPoint. Ens el podeu demanar a la secció d'expedients, l'adreça és sep.dj@gencat.cat i us el rebotarem. És molt interessant per veure com funciona l'E-Catalunya, unitats de gestió penitenciària. Després, com ha dit la Jacqueline, l'Eduard ens parlarà del funcionament del nou E-Catalunya, que es diu Manual de Gestió Penitenciària. Bé, però cal remarcar que els dos E-Catalunyes aniran a la vegada, no es consubstitueixi l'altre, sinó que seguirà funcionant l'E-Catalunya que coneixíem fins ara, perquè doncs, se seguiran introduint doncs, temes, s'hauran d'anar consultant, em refereixo doncs, a reformes legislatives, canvis en els processos de treball, novetats normatives, plantejament de dubtes, explicació de criteris, tot això que afecta la feina quotidiana de les oficines. I a més tenint en compte que cada vegada més els mitjans electrònics aniran substituint el suport paper. Bueno, perdonareu, veieu que estic canviant la veu, però espero arribar fins al final. Bé, sabeu que a més de la carpeta fòrum de l'E-Catalunya tal com el coneixem, no sé si en tinc aigua aquí, tal com la coneixem, doncs hi ha una carpeta doncs, de notícies, una altra de circulars, una altra d'instruccions, noves eines informàtiques, legislació, jurisprudència, enllaços d'interès, etc. És a dir, que a la Catalunya, a part del fòrum on podem participar i tota la comunitat doncs, pot opinar, hi ha una sèrie de material molt interessant que potser no el fem servir prou, és a dir, si el descobrim realment és interessant perquè el tenim actualitzat, allà doncs, hi ha totes les instruccions i circulars doncs, que fan referència a la nostra feina, també nova legislació, és molt interessant de manejar-lo. Sabeu que jo és que vull trencar una llança a favor de l'E-Catalunya, unitats de gestió penitenciària, ara que ha baixat una mica la participació en el fòrum. És a dir, la liquidació de la Model va suposar un trasbals que va distreure l'atenció doncs, de l'E-Catalunya i ara potser és el moment d'anar recuperant perquè val la pena. Els temes que s'introdueixen en el fòrum són temes que estan vius, és a dir, que estan a l'espera de nous comentaris i quan es considera que un d'aquests temes ja és prou madur, llavors s'agafa, es neteja, s'espurga, perdó, es resumeix, es fa un nou tema amb les persones que hi han intervingut, les idees que han sortit, les conclusions a les que s'ha arribat, i aquest tema es treu de la carpeta fòrum i es passa a la carpeta de resum temes compartits, que crec que és la número 9, és una de les carpetes que hi ha. En aquesta carpeta, actualment hi ha 60 temes, que són molts. És a dir, són temes que és com tenir un manual de consulta. Qualsevol cosa doncs, que fa referència a la nostra feina segurament s'ha tractat ja en el fòrum i s'ha arribat a unes conclusions. Veiem un exemple. No sé, imaginem un intern doncs, que surt amb llibertat després d'haver complert una condemna de violència domèstica, però que tenia doncs, tenia una pena accessòria d'allunyament de la víctima que s'acaba l'any que ve. L'inter surt, li segueix tenint aquesta ordre d'allunyament i se'n va i nosaltres ens oblidem d'ell perquè ja no és de la nostra competència. Però al cap de 15 dies torna a entrar per un delicte diferent, posem per cas, no sé, una estafa, i el funcionari que porta l'expedient pensa, bueno, què haig de fer? Torno a activar el protocol BIDU, no l'activo... Bé, s'ha d'activar. Bé, ell l'activa, fa preguntes, consulta gent, s'ha d'activar.
Però després ve un altre dubte. Potser doncs, la víctima manifesta que ja no vol saber res més d'aquest senyor. O l'oficina d'atenció a la víctima ens diu que no enviem res més perquè la víctima no se la pot localitzar de manera reiterada. I no ho dubta, què faig? Desactivo, queda de color groc en comptes de color verd, el poso no vigent, de color vermell. Bé, doncs totes aquestes variables estan resoltes amb aquest tema, que en el seu dia va penjar la cap del servei, que aquest tema no va ser fruit d'un debat, d'un problema que havia sortit, sinó que hi havia tants caps, tants barrets. Hi havia, doncs, uns ho feien d'una manera, uns altres ho feien d'una altra. Doncs, bueno, es va dictar una manera de fer-ho, uns criteris per tothom fer-ho de la mateixa manera. Ara ho veiem clar, però potser d'aquí dos mesos ens ve un cas de violència domèstica i ara com era això? Es havia de posar de color groc, de color carbassa. Bueno, anem al resum de temes compartits, anem al protocol Vido i ho tenim tot. És una cosa molt interessant. Perdoneu, eh? Jo us haig de dir que quan vaig sentir parlar per primera vegada de l'E-Catalunya no em va fer una especial il·lusió. És a dir, em va semblar que era una cosa més, doncs, afegir-se a la molta feina que ja tenim i vaig dubtar de la seva utilitat. No podia estar més equivocat. És a dir, l'E-Catalunya no obliga a res. En canvi, pot donar molt. És un gran suport. Sabem que el centre d'estudis ha impulsat des de fa ja alguns anys el programa Compartim, que és amb la finalitat de treure el màxim profit dels coneixements adquirits. És a dir, es tracta que el que fa cadascú de nosaltres pugui servir a quants més millor. I la Catalunya forma part d'aquest gran projecte Compartim, que ja ens ho han recordat abans i és que és així. Hi ha una frase que tots coneixeu segurament que diu: "Aprèn més el savi de l'ignorant que l'ignorant del savi". I és que malament aniríem si ens penséssim que ja ho sabem tot. És a dir, a vegades ens podria passar que jo ja porto molts anys i mira, ningú m'ha d'ensenyar res, jo ja vaig fent, ja sé com s'ha de fer. I la saviesa és una cosa com que és com un líquid que estigui en una cistella que es va perdent, que si no l'emplenes doncs acaba buidant. És a dir, la saviesa l'hem d'anar mantenint al dia, intercanviant coneixements, amb ganes d'aprendre, com l'ignorant que aprèn fins i tot del savi. Perdó, el savi aprèn fins i tot de l'ignorant. Jo penso que les unitats de gestió penitenciària tenen una identitat pròpia que les fa diferents a altres oficines, com pot ser personal, assumptes econòmics. O sigui, nosaltres no ens limitem a executar doncs uns protocols, a seguir unes rutines sempre igual. Nosaltres agafem l'expedient des de l'inici fins al final, tenim un marge de llibertat per organitzar-nos d'una manera o d'una altra, ens trobem amb casos complexes, en situacions noves que varien doncs, segons el criteri del jutge o que van canviant segons evoluciona la legislació. Tot plegat fa que sigui una feina més interessant que altres oficines, però això també ens pot portar a vegades, en un moment determinat, que ens sentim indecisos o desconcertats o ignorants. Llavors, bé, si tenim el company del costat que ho sap, perfecte, però pot ser que el company del costat estigui pitjor que nosaltres. Llavors, tampoc es tracta de fer un truc a la direcció general i dir, doncs, perquè allà no hi ha un telèfon de l'esperança, perdona, és a dir, no hi ha algú que ho sàpiga tot. Bueno, l'Eduard sí que ho sap quasi tot, però tant de bo que tinguéssim un bar com el futbol, no? que ens diuen sí, ha sigut penal, no ha sigut i ja està, no? Ja no cal fer res més. No, perquè en qualsevol cas la direcció general no pot substituir la responsabilitat de cada centre on hi ha uns òrgans directius, uns tècnics, bé, que són els que han de prendre les decisions. Però no obstant això, el funcionari es pot trobar sol. En un determinat moment pot ser que ningú li acabi de dir doncs, aquell problema com va, com se soluciona. Per això l'E-Catalunya és interessantíssim, perquè podem plantejar qualsevol dubte, qualsevol problema, qualsevol malestar que tinguem a tot el col·lectiu.
tots els altres companys dels altres centres penitenciaris, eh? I a més, tots els que no han plantejat la qüestió, ni han opinat, poden veure les opinions dels altres o com s'han solucionat els temes en els diferents centres. A vegades, doncs, fruit d'aquests diàlegs, doncs, es pot veure la necessitat d'introduir noves eines al programa informàtic o canviar algunes rutines o actualitzar protocols. Tot això que he descrit és pensant en funcionaris que ja coneixen les eines bàsiques de comportar l'expedient de l'intern. Però de tant en tant venen funcionaris nous que han d'aprendre tot des del principi, o funcionaris que s'havien especialitzat en ingressos o en la Junta o en portar expedients disciplinaris o en el programa CIP de Madrid, i ara passen a portar expedients i s'han de reciclar. Bé, doncs després l'Eduard ens parlarà del nou projecte, d'elaborar uns tutorials que serveixin a aquests funcionaris que s'incorporen a les oficines. Reprenent una mica l'idea que va llançar l'any passat, no sé si us en recordeu, a l'Eliseu Villacorta, que em va semblar molt interessant, és a dir, que fer uns tutorials semblant als de YouTube, és a dir, allà doncs dius, com arreglo una rentadora? Doncs bueno, allà et surt un senyor, unes imatges, com es descargola doncs la tapa, la peça que s'ha de canviar, on la pots anar a comprar. Bé, doncs tot això, aquest tipus de tutorials, doncs per un intern doncs que arriba voluntari, doncs què s'ha de fer? Doncs bueno, allà doncs és aquest programa que s'està elaborant, no? Bueno, jo, si m'ho permeteu, us explicaria un conte d'aquests orientals que acaben amb una gota de saviesa. Hi ha una persona que va per un bosc màgic i veu una cova plena de tresors, i de la cova surt una veu que diu: tens 10 minuts, pots agafar tot el que vulguis, però no t'oblidis del més important. Llavors la cova es clausurarà, no es podrà ni entrar ni sortir. Carai, mira, allà hi ha monedes d'or, hi ha diamants, hi ha obres d'art, va mirant. Al cap de no res torna a sortir la veu: queden 5 minuts, agafa el que vulguis, però no t'oblidis del més important. Ai, va agafant coses, s'omple les butxaques de monedes, treu la camisa, fa un sac, comença a posar-hi més coses. Queda un minut, surt ja de la cova, no t'oblidis del més important. Surt corrent, efectivament la cova es tanca, queda un tresor a les mans, però es havia descuidat el seu fill a dintre, que anava pel bosc amb el seu fill i se'l va deixar a dintre. Se va deixar el més important. I a nosaltres, ara dieu, ja aquest que ens explica tot això. Bueno, penso que a vegades les coses urgents es poden menjar les importants. És a dir, nosaltres a la feina sempre tenim coses urgents. Tenim papers que han de sortir ja, tenim substitucions de companys que potser tenien feina enrederida, i bé, tot això és la feina aquesta urgent que s'ha d'anar traient, no? Però l'important no és això, és a dir, l'important de la feina és que ens hi sentim a gust, és a dir, que la feina ens ompli, que sigui una feina gratificant. I la feina doncs només pot ser gratificant si treballem bé, si treballem amb mentalitat de servei en els altres. És a dir, si les coses que fem són útils per algú, és a dir, siguin interns, o clients, o els companys de feina, i això és vàlid per tot, qualsevol feina, sigui nivell 12, nivell 30, un treball mal fet no pot satisfer a ningú. Per desgràcia, jo penso que tots hem conegut algun company escaquejador, aquests escaquejadors professionals, que es passen molt temps maquinant com fer per no fer la feina, i que potser la farien més ràpida si la fessin que no pas si d'allò. Però aquests pobres pateixen molt. Són gent que pateix molt, que com jo els diem, què tal? Diuen, uf, dilluns, o queden 2 dies per divendres, queden tants dies per vacances, queden tantes hores per sortir. Allà, tots diem aquestes coses, que són frases fetes, que no significa que alguna cosa hem de parlar com pugem per l'ascensor, no? Però si hi ha una actitud a darrere de que l'important és escaquejar-se i fer poca feina, ho passarem malament, és que no valdrà la pena. Abans hi havia uns rètols penjats a les oficines que es deien: la feina mal feta no té futur, la feina ben feta no té fronteres, i és veritat. I a la Catalunya ens permet, ja ens ho han dit abans,
ens permet elaborar una xarxa per compartir coneixement i experiències que a mig termini ens beneficin a tots. És una feina que és una eina que ens permet fer una feina ben feta, una feina gratificant. Bé, jo l'any que ve, que hi haurà la cinquena jornada penitenciària, jo ja hauré passat a millor vida, que m'hauré jubilat, i bueno, aprofito ara doncs, per acomiadar-me dels que al millor no ho podré fer personalment i que hem compartit doncs, al millor bons moments de treball a diferents centres penitenciaris. Doncs, bueno, doncs, em despedeixo de vosaltres i fins sempre. Gràcies. A l'Eduard, tot vostre.